Aquí estem tenint projectat l'organigrama que d'alguna forma reflecteix aquesta relació de llocs de treball que s'ha fet en l'Ajuntament. Voldria completar les... Divendres 13 de març al vespre es va celebrar amb una durada d'uns 45 minuts el darrer ple ordinari municipal a la sala de plens de l'Ajuntament de La Palma. 40 minuts de tota la sessió van ser aclaparats només per tractar el primer punt de l'ordre del dia, la proposta d'acord d'aprovació de la relació de llocs de treball, punt que va fer assistir al ple a 6 funcionaris i treballadors de l'Ajuntament de La Palma, més 5 persones més. Segons l'equip de govern, la proposta de relació de llocs de treball racionalitza i optimitza tot el personal de l'Ajuntament, fent més efectiva tota l'organització del personal per a donar un millor servei al municipi i a tots els ciutadans de La Palma, a més de respondre a la llei, que obliga els ajuntaments a tenir una relació dels seus llocs de treball clara i definida. L'alcalde, el Xavi González, va voler agrair a tots els participants i treballadors la seva participació i l'acceptació dels canvis realitzats. L'Ajuntament de La Palma és un ajuntament jove i fins ara, doncs, tot i que havia funcionat doncs, força bé, però enteníem que faltava donar aquesta nova organització per tal d'obtenir, doncs, entenc, millors i més resultats més equilibrats. Tot això, tota aquesta proposta suposa per tothom, tant a l'equip de govern com als mateixos treballadors, doncs una feina, un repte i un sacrifici a l'hora de determinar tota aquesta nova organització. D'aquí agraïm als caps d'àrea, als gestors, als tècnics, la policia local, la brigada, a tothom que s'ha posat en mans de les persones que d'alguna manera han organitzat tota aquesta feina. Aquí agrair públicament a la Rosa Natal perquè una de les seves últimes tasques en aquest ajuntament ha sigut, i una tasca extraordinària, ha sigut realment treballar i determinar doncs, aquesta organització que fent propostes i fent suggeriments i fins i tot una vegada fent alguna crítica doncs ens ha ajudat a crear aquesta organització que ara portem aquí a ple. També agrair la tasca de l'assessor Josep González Ballesteros i de la Diputació de Barcelona que ha col·laborat en tota l'elaboració d'aquesta nova organització i s'ha quedat a la valorització d'aquests llocs de treball. Agrair també la predisposició dels representants dels treballadors, tant dels treballadors funcionaris com dels laborals, i dels assessors d'ambdues parts, perquè penso en un temps rècord de 2 reunions hem arribat a un acord que penso demostra per una banda la predisposició del personal i per altra la feina ben feta des de l'Ajuntament i repeteixo des de les persones que han estat al davant de crear aquesta nova organització que penso que tots beneficiarà. Felicitar-nos per això, perquè penso que és una feina important. La Palma, l'organització de La Palma ho necessitava. Repeteixo, durant els anys hem anat madurant amb l'organització, però penso que aquí hem donat una última puntada a tot el tema i penso que beneficiarà a tots els veïns i tots els ciutadans de La Palma. Aquesta relació dels llocs de treball es va iniciar ara fa un any i mig, quan la Diputació va oferir una ajuda tècnica a l'Ajuntament de La Palma per aportar-la a terme. El regidor Joan Gràcia va exposar els punts més rellevants d'aquesta relació de llocs de treball, amb un organigrama projectat on es podien veure les relacions directes dels departaments on treballa tot el personal de l'Ajuntament de La Palma. Fent aquesta nova relació de llocs de treball, es van crear 2 funcions específiques de caps d'àrea, a serveis generals i a serveis de territori i personal, assumint més responsabilitat respecte al personal de tota l'administració, formant part d'una comissió executiva juntament amb el secretari interventor. Centrem-nos en el nucli administratiu, diguem-ne, que és aquesta peça que hi ha aquí. Insisteixo, aquesta eina que és la presència d'aquests 2 caps d'àrea de serveis generals i l'altre de serveis territorials i de les persones, de les quals pengen tota una sèrie de gestores dins d'aquest ajuntament,
i que formen part, juntament amb el secretari interventor, d'aquesta comissió executiva. En paral·lel i al mateix nivell, perquè són dos persones o són dos llocs de treball ocupats en categoria de tècnic, valent? En paral·lel a això d'aquí hi apareixen aquests altres tècnics, tècnic de dinamització, i l'educadora social, que són dos però que estan en aquest cas, en aquest ajuntament, fets per la mateixa persona, el tècnic que s'encarrega de tot el tema dels treballadors socials, del qual pengen les treballadores familiars, la que hi ha i les que puguin venir en funció dels plans d'ocupació que de tant en tant optem, la tècnica de joventut, formació i cooperació amb ciutadania, la tècnica de cultura i aquesta figura de tècnic de, aquesta figura de tècnic d'esports que a la vegada acumula aquesta de promoció econòmica. Probablement, si fóssim un ajuntament més gros, això, amb aquesta eina, és una eina de treball, probablement doncs, algun dia d'aquests això s'hauria de desdoblar amb dues peces, diguem-ne, no? O amb dues figures. Hi ha aquí dues figures que en aquest organigrama que hem projectat aquí no és exactament el mateix que es va signar amb els treballadors, que és la figura de l'arquitecte i de l'enginyer, que aquí apareixen al mateix nivell, és exactament així, apareixen al mateix nivell, però en l'organigrama que està signat amb els treballadors i el que s'aporta per aprovació, diguem-ne, avui aquí, jo no sé, comprovem-ho si és així, que és veritat, aquesta peça de l'arquitecte i aquesta peça de l'enginyer tenen un color diferent perquè la plaça d'arquitecte en aquest ajuntament no existeix, no està creada, i la plaça d'enginyer tampoc està creada, està feta per empreses externes. Al marge de tot això, perquè a més la llei així ens obliga i així ens ho diu, apareix el cos de policia que penja directament de l'equip de govern i que queda al marge de tota aquesta, diguem-ne, no de l'organització, però sí de tot aquest entramat de funcionament, que té un cap de policia i té uns agents d'allòs. D'aquesta figura de l'arquitecte, que insisteixo, en aquest cas no hauria de ser blanca, sinó hauria de ser d'un altre color, penja l'encarregat de la brigada i pengen també, aquest és un organigrama anterior, demano disculpes també, perquè ara que ho veig aquí, penja també la figura de l'oficial de la brigada i la figura del, bueno, aquí posa PO, però del manobre de la brigada. Dins de la mateixa categoria de PO s'introduïen tres especificacions que eren les de, no em vull equivocar i ho llegiré exactament, la de PO qualificat, la de PO bàsic amb especialització i la de PO bàsic. D'alguna manera venia a reflectir una mica més al detall les característiques de cada un dels llocs de treball que en aquest moment hi ha aquí. Aquest és l'organigrama que va acompanyat amb aquesta relació de llocs de treball. Aquesta relació de llocs de treball comporta una valorització, o sigui, tot aquest procés en paral·lel de definir les tasques s'ha fet una valorització a partir d'unes puntuacions que donava i d'uns barems que donava la Diputació en base a uns promitjos de feines, etc, etc, de les mitjanes de municipis semblants al nostre, i això s'ha traduït en una valorització dels llocs de treball que ha implicat ajustos de caire econòmic, valent? Aquests ajustos estaven previstos, si se'n recorden vostès, en els pressupostos aprovats hi havia una partida que definida com a en previsió d'aquesta relació de llocs de treball, i en base a aquesta partida és la que d'alguna forma entra aquesta valorització dels llocs de treball que s'ha fet ara aquí. Hi ha un altre tema que em sembla que és important definir, és que es va pactar o s'ha pactat també junt amb els representants dels treballadors i dels funcionaris de l'administració d'aquest ajuntament, s'ha pactat la creació d'una comissió de seguiment d'això. D'alguna manera aquesta comissió de seguiment es reunirà un cop cada 6 mesos o un cop a l'any, però visiblement serà un cop a l'any, i farà un seguiment per poder fer els ajustos que calguin necessaris perquè això sigui una eina de treball i d'allò. Ens sembla que per la predisposició i la bona voluntat que hi han posat els treballadors i funcionaris d'aquest ajuntament i per les ganes que hi han posat i l'interès, ens sembla que és una bona eina de treball. El temps dirà si ho és una bona eina de treball. Nosaltres confiem i creiem seriosament en que sí, i ens sembla que és una bona manera de tancar una legislatura amb la qual, entre altres coses, ens havien proposat fer això, i ens sembla que aquest és un bon colofon a aquesta feina endegada. No,
l'oposició va felicitar que es tanqués la legislatura amb aquesta relació de llocs de treball. Van veure positiu que s'hagi arribat a un acord amb totes les parts implicades. També, però, van creure que hi havia elements de dubte que s'havien d'aclarir, motiu pel qual es van abstindre en el moment de votar l'aprovació. Dit això, també hi ha alguns elements que potser no són tan, tan favorables i que com a mínim susciten alguns elements de dubte. Seguint l'exposició del senyor alcalde, la primera pregunta que a mi doncs, se m'acut, que no la tenia pas prevista, és la que ha dit que això beneficiarà a la ciutadania. Jo hagués agraït que en aquest sentit, doncs, i potser doncs, ja ho farà després, ens posi exemples concrets sobre el com diguem-ne, aquesta relació de llocs de treball de forma tangible doncs, beneficiarà la ciutadania i per tant la ciutadania notarà que gràcies a la relació de llocs de treball doncs, hi ha un servei de, doncs, millor en alguns àmbits. L'altre element que jo crec que cal comentar és que aquesta relació de llocs de treball parteix d'un suport de la Diputació, però ens ha arribat, no sé si és plenament fiable el que direm, però sí que com a mínim té un cert grau de verosimilitud, que els criteris en base als quals s'han hagut d'omplir una sèrie d'ítems que valoraven i per tant que anaven associats a unes puntuacions determinades no han estat el resultat de la decisió d'un organisme supramunicipal, sinó que han estat el resultat de la decisió consensuada, intueixo, amb l'equip de govern, de l'assessor jurídic de la corporació que complementa, intueixo, la feina del secretari interventor. I que, bé, doncs que per tant, a través d'uns processos aparentment objectius, doncs no necessàriament s'acaba produint el resultat de la relació de llocs de treball que determina el veritable perfil que doncs, existeix en diguem-ne, en la prestació dels serveis o en la realització de les tasques que correspon a cada persona. No vull dir amb això que hi hagi hagut una intencionalitat, però això tampoc vol dir que hagi de quedar exclosa. Per altra banda, doncs, també ens adonem que en l'àmbit doncs, de la policia i després d'haver existit tot un procés doncs, de consens tan excel·lent, a última hora sembla que hi ha hagut un conjunt d'al·legacions que no sé si parteixen del fet d'alguna promesa incomplerta per part de l'equip de govern o bé parteixen del fet de que el model de seguretat en el nostre municipi no està definit. I finalment, jo crec que si més no ens ha arribat, vés a dir dues coses més, finalment ens ha arribat al nostre grup també un cert grau de desencantament, per dir-ho així, pel fet que potser el tractament que s'ha dispensat a les persones que tenen una condició de funcionaris respecte d'aquelles que tenen una relació laboral potser no sigui exactament igual. Durant tot aquest temps que ja funciona d'aquesta manera, em sembla que l'exemple és clar. I per altra banda, el model de policia no és l'objectiu de la RLT. La RLT és determinar unes funcions, el model de policia és una qüestió que el pròxim govern que entri doncs compartirà o voldrà consensuar o no amb la resta, però no és l'objectiu d'una relació de llocs de treball. A mi em sap greu sentir-lo el senyor Llop quan bueno, ja ens té una mica acostumats i em sap greu perquè jo crec que li resta credibilitat, no? Quan ens dediquem, quan una cosa no l'acabem de quan una cosa no la trobem del tot malament, però no trobem arguments per
carregant-se aquella cosa o per dir realment que aquella cosa està malament amb això, amb això o amb allò, llavors comencem a planar. M'han dit, tinc la sospita, tinc la sensació, he sentit, i comencem a planar aquestes ombres de dubte que, francament, sí, a mi em sap greu. Jo ja estic acostumat perquè ja fa uns quants anys que ens coneixem, senyor Llop, i ja sé del tarannà, no? Però em sap greu perquè començar a planar tota aquesta ombres i totes aquestes dubtes de si com s'ha fet això o de si és això, no deixa de ser una falta de respecte a la gent que ja ha esmerçat un munt d'hores en trobar aquesta relació de llocs de treball, en arribar a un acord amb aquesta relació de llocs de treball, i que està, també perquè s'hi ha implicat, està convençuda de que aquesta pot ser una eina que en el dia de demà ajudi a millorar les prestacions i a millorar el treball que es pugui fer en aquest ajuntament. No és veritat, no és veritat que s'hagi fet aquesta relació de llocs de treball amb la voluntat de perjudicar algú o de beneficiar algú, que es pot desprendre de la seva ombra de dubte que planeja en l'horizonte. No és veritat. La Diputació de Barcelona va fer el suport tècnic per fer això. La Diputació de Barcelona emmarca les directrius. La Diputació de Barcelona va donar tota una sèrie de suport, de sistematització de com s'havia de fer això, i va marcar uns barems, i va marcar unes oscil·lacions i unes franges. No va fer una relació de llocs de treball exclusivament per l'Ajuntament de la Palma de Cervelló. La va fer per la Palma de Cervelló, però pensant també en un model equiparable a altres ajuntaments, etc. Nosaltres tenim la nostra realitat. A partir d'aquesta feina que va fer la Diputació de Barcelona, ens corresponia a nosaltres, a la gent que treballa en l'Ajuntament de la Palma de Cervelló i a la gent que forma part de l'equip de govern de la Palma de Cervelló, acabar d'afinar aquestes directrius que va donar la Diputació. I això és el que hem fet. Això és així de clar i de planer. No hi ha cap voluntat de perjudicar ningú ni de beneficiar ningú. No ho hem fet mai això i no ho farem ara. Els altres dos punts de l'ordre del dia, a banda dels precs i preguntes, van ser la proposta d'acord d'aprovació del conveni interadministratiu sobre delegació de competències de l'Ajuntament de la Palma respecte a les mesures de prevenció dels incendis forestals a les urbanitzacions en relació a la urbanització de la Costa de la Perdiu, i també la proposta d'acord d'aprovació del Pla Local de Prevenció de Residus Municipals, tots dos aprovats per unanimitat. Gràcies per la vostra presència i fins al proper.